salvation, for righteous riches of the earth, for justice, justice, and compassion, to a better world since birth. Amb vosaltres TV Rocha, servidor d'àudio i vídeo de la Red Rocha, un nou canal de comunicació insubmís amb el pensament únic i compromès amb els ideals emancipadors del comunisme. Continua en el 2000 el criminal bloqueig de l'imperialisme nord-americà contra Cuba, Líbia i Iraq, així com els seus bombardejos sobre Iraq, vulnerant flagrantment la legalitat internacional, com ja ho van fer en la guerra contra Iugoslàvia. Prosseguís l'agressió de l'exèrcit rus, que era soviètic, contra Txetxènia. Continua l'amenaça d'intervenció nord-americana i la impunitat dels paramilitars en Colòmbia. Continuen les maniobres en pro de la impunitat de Pinochet. El projecte de globalització neoliberal encara no s'ha recuperat de la derrota patida en Seattle. La Monsanto continua veient-se forçada a ajornar el desenvolupament de la tecnologia Terminator de llavor estèril. Segueixen endavant els projectes democràtics i populars en països com Sud-àfrica o Venezuela. El poble de Cuba continua resistint a l'imperialisme i segueixen endavant, per damunt de totes les dificultats, els moviments populars en tot el món contra el neoliberalisme i, en darrera instància, per un món sense explotadors ni explotats, per una humanitat sense classes i sense estats. In the final conflict, let me tell thee,